Hola Potterheads, mireu quin solet més maco que tenim aquí i avui us vinc a portar un short molt ràpid on parlarem de què ens espera aquest 2022 a tot el món màgic de Harry Potter. L'1 de gener a HBO Max, no us en oblideu, tenim la reunió de Harry Potter amb tot el cast. El dia 8 d'abril sortirà la pel·li als cinemes de Els secrets d'en Dumbledore d'Animals Fantàstics i a més aquest any també ens espera una tercera cosa molt heavy, que és que sortirà el videojoc de Harry Potter Legacy. Llavors no us podeu perdre aquestes tres coses que venen. El videojoc encara no té data, està previst que surti aquest any i a més, si tot va bé, us portaré una cosa molt forta que flipareu bastant, que serà també cap al mes d'abril d'aquest any, si el coronavirus ens ho permet. Així que, gent, estigueu molt alerta perquè aquest 2022 ve carregadet de novetats del món màgic. Ens veiem aviat. Adeu, malifeta, feta!